Veure més enllà de nosaltres mateixos, dalt d'aquest pont, potser aprendrem a mirar-nos, o no. Dalt del pont, a l'Aleix. Cal imaginar-nos en el pont per a poder reviure del nostre violí la bellesa que és l'estela a vegades difusa per la nostra fosca història. Democràcia, autocràcia, capitalisme, comunisme, república, monarquia... Ric, per a no desesperar-me. Sota el pont, el buit, runes, vincles trencats, per un segon de ceguera, per un acarnissat improperi de la gran humanitat. Tranquils? Les segones parts, diuen, són més dolentes, més radicals. De nit, el fred fa la resta. Noms i més noms es barallen per renéixer de sota les cendres. En el mur blanc on viu el xiprer, ja no són res. Ja no som res. Tu, jove encara, d'aquest present i futur, mirada nova, intel·ligència innata, rebutja la immortal escòria reconeguda. De la selva, sigues l'ésser de lliures petjades, el rei nu que ofegui el fals rugit dels guanyadors mancats de mànigues amples. I dalt d'aquest pont ens mirem, ens haurem de mirar, ens devem mirar per no ser només nosaltres, sinó també tothom. Moltes gràcies per tot. Autora Elisabet Mayol López, Catalunya, Espanya.